sabeu si estan enrotllats, aquest parell? No, és la nòvia del seu germà gran, en... Deixem-ses... Com es diu? Oi, Tasuku. doncs em sembla que també li agrada la noia del petó, petó. Com lliga el tio, eh? T'agrada la Tsubutsubu? Ara tothom pren llimonada d'aquesta marca, saps? Jo no, la trobo una mica àcida. Ja. Doncs a la Haruko sí que li agrada. El què? La Tsubutsubu. Us he estat observant. Us he estat observant. No cal que et preocupis, de debò. No estic pas enamorat de la Haruko, t'ho dic de veritat. I ella tampoc ho està de mi. El que has vist no era res. És que la Haruko estava molt engrescada i s'ha posat a buscar-me les pessigolles, com sempre. Com sempre no, eh? Ara no et pensis el que no és. De fet, gairebé no ho fa mai. Saps que ets increïble? Ets massa. Condueixes el Gran Kangi. Allunyes de la ciutat el perill del gran rei del terror. Des d'on ens miraves? Eres gaire lluny? Trobo que has madurat molt últimament. Ja ets un home. Dona, tampoc n'hi ha per tant. No he fet res extraordinari. L'altre dia vaig salvar el món de la destrucció per casualitat. Ostres, no ho sabia que m'haguessis vist. Què fas? Quin fàstic! Quina aigua més fastigosa! I quina pudor! Ho sento, he perdut de vista l'objectiu. Vigila, que està contaminada! Aquest nano és terrible. Per poc et despistis se te'n va volant i adéu-siau. Kitsurumami, que em sents? Contesta'm! De quin color li tenyeixo els cabells? De color caoba, com sempre? Li recomano un color que ara està molt de moda, el vermell passió. Vermell? Passió? Quines celles més gruixudes! Que et penses que et fan més atractiu o què? No et deus pas pensar que amb aquests cellots lligaràs més, oi? Què vols, Raharu? Vull saber en quina missió treballes, val més que m'ho diguis, cellut! Ei, para! Què t'agafa? Per què em vols disparar? Portes gorra per dissimular un furicuri, oi? No hauria dit mai que poguessis fer tot el que estàs fent. Ets increïble. Salves el món de l'extinció, et surten banyes, prens llimonada àcida. Diguem que són coses molt extraordinàries per un noi com tu. No és res de l'altre món. Des de quan fas aquestes coses? Des que va arribar la Haruko, oi? Doncs... no ho sé. Oh! Vine amb mi. Mira, t'ho diré ben clar, no sóc cap criatura jo. Sóc prou gran per fer-me una pòlissa d'assegurances. Aquest robot és massa perillós. Si no ens n'apoderem, se'l quedaran els de la Medical Mecànica. Va ser precisament per això que van construir la fàbrica en aquest planeta. Pel robot. Quan es torna vermell, es converteix en l'Atomsk. Increïble. Tu tranquil·la. Jo passo de la Haruko. Aquesta tia no pot estar pitjor. No m'estiris tan fort, que em fas mal! Que no m'estiris tan fort! Des que la conec, que no han parat de passar-me coses fumudes. I el que em fa més ràbia és que ja no podem estar sols, tu i jo. Abans, sempre que volíem, estàvem sols. Va, entrem aquí. Per què hi vols entrar, si no hi venim mai? Perquè vull seure una estona. No et ve de gust un té fred? Em convides perquè tens remordiments de consciència, oi? No, què dius? Entrem. Tot és per culpa de la Haruko, oi? No, no hi té res a veure. T'agrada la Haruko? Apa, aquí, com vols que m'agradi una tia tan estrafolària? T'agrada molt, oi?
No, no m'agrada. A mi m'agrades tu. Ja ho sé que t'agrada ella, t'agrada molt. Ai. Però què et passa? Em pensava que jo també t'agradava. Que espanyol! Què és això? M'han pelat les celles! Mira, la mèdica mecànica vol destruir el món sencer. Ja ho han decidit, no hi ha res a fer, s'ha acabat! Ens liquidaran a tots, tot és culpa teva. A mi se me'n fum, quines celles. Ets un irresponsable! Ja t'he dit que se me'n fum, entesos? La guitarra no et servirà de res. No estaràs a la meva altura ni d'aquí a 1000 anys. Mona pelada! Aquests insults només els fan servir els habitants dels planetes poc evolucionats. Ui! Furicuri, furicurà, furicuri, furicurà. Ai, però què coi fas? I les celles? On s'has despullat sense les celles? On són? Quina banyeta més patètica. Ai, Tu la tens massa petita. El Nautacun sí que té una banya com Déu mana. no te'n riguis més de mi, sisplau. Com pot ser? T'estimes més un nen de primària? Tinc la banya petita, però juganera! Salva'm, Tessuco, salva'm, Tessuco! El meu germà no és aquí! Tessuco, Tessuco, salva'm, Et dic que el meu germà no és aquí, però jo sí que hi soc, que et salvaré jo, no pateixis, Gandhi! Escolta'm bé, jo em dic Nautacun. No em tornis a dir Tacun mai